Jo, de tot això, perdoneu, potser és una irreverència, però em dic l'altar Lumière, perquè crec que els Lumière mereixen un tractament reverent, tot i que no varen ser ells sols els que varen inventar el cinema i que si no ho haguessin fet ells, evidentment, en aquella època, en aquella mateixa època, precisament, hauria fet un altre, perquè la cosa estava madura. Però bueno, amb ells els hi cap la glòria d'haver estat els primers que van fer una projecció pública, cobrant una entrada i doncs se'ls ha de reconèixer. I aquí els hi ha muntat aquest petit sector que n'anomeno un altar, l'altar Lumière. Aquí, aquest altar Lumière, el presideix la càmera Lumière, una de les 425 que varen fer amb dues sèries, aquesta és la 196, molt ben conservada, possiblement sigui una de les més ben conservades que existeixen avui dia. Està feta per, ja ho posen aquí, cinematògraf, Auguste Louis Lumière, Brevet, tal, Carpentier, enginyer, constructor, perquè està feta per en Carpentier, un mecànic molt, molt afinat. La càmera aquesta podia fer dues funcions, la de filmar i la de projectar. De manera que per filmar se li posava aquest caixetí estanc, o sigui hermètic, que no hi entrés la llum, aquest caixetí s'hi posava la pel·lícula verge, aquí ara us ensenyaré el frontis de la càmera i la farem funcionar. Aquí veieu l'obturador i ara us la descobriré per la banda de darrere. L'objectiu també és original, cosa molt rara, perquè aquestes càmeres havien servit, cap als anys 20 encara les feien servir, i llavors els havien canviat, a moltes d'elles els havien canviat l'objectiu. Aquestes càmeres tampoc portaven visor. Es havia de fer l'enquadre per al vidre d'aquí darrere, per una mena de vidre esmarelat que ara us ensenyaré. Llavors aquestes càmeres no es podien moure. No podia ser cap moviment, els muntava sobre un trípode i no es podien moure. Ara us l'ensenyaré per la part de darrere, la maneta, que es treu, i veieu la pel·lícula passava del caixetí de dalt en aquest caixetí hermètic, que aquí n'hi ha un altre de recanvi, i llavors fixeu-vos que aquest caixetí, hi ha una roda, que és aquesta d'aquí, que al mateix temps fa voltar el caixetí i enrotlla la pel·lícula. Ara us la faré funcionar i ho veureu. Veieu com aquesta roda la fa anar, aquesta roda de costat, és la que fa anar el caixetí. Llavors aquest caixetí es pot treure com és natural, ja està, i aquest és el vidre per enquadrar, el vidre que us deia per enquadrar. Llavors aquesta màquina, com us he dit, podia fer les dues funcions, la de filmar, tal com us ho he ensenyat ara, i la de passar pel·lícules, que ara us ensenyaré. Llavors se separava el presó, es travia el caixetí i s'hi posava una forquilla. Ja està. Aquí tinc una pel·lícula Lumière. Fixeu-vos-hi que té dues perforacions, una a cada banda per cada fotograma, i a més són rodones. De manera que no hi havia problemes amb la qüestió de l'enquadrament, com realment hi ha a la pel·lícula Edison, que porta quatre perforacions per fotograma, que si no la poses ben bé enquadrada, doncs surt descentrada la pel·lícula. La separació entre fotogrames et surt al mig de la pantalla. Amb aquesta no hi havia cap problema en aquest sentit, perquè només portava, ja us dic, una sola perforació. Llavors la pel·lícula es passava aquí dintre, passava per aquí, es posava aquí i es feia passar per dalt, posava en aquest sentit, posava aquí, es feia passar per dalt, per aquí, així, i venia aquí dintre, es passava la pel·lícula per aquí. Això és pel·lícula Lumière, amb dues perforacions rodones, una a cada banda. Llavors la pel·lícula passava per aquí dintre, no la recollia res, sinó que anava dintre d'un sac o dintre d'una caixa que anava muntada sobre un peu també que havien fabricat els Lumière, s'hi posava la maneta, es tornava a tancar per descomptat, es tancava el presó, s'hi posava la maneta i rodava la càmera. Ara, és clar, s'hi havia de posar una font de llum. La font de llum podia ser qualsevol tipus de llanterna. I teníem la font de llum per poder projectar.
Ara us faré també a poc, veieu com passen els garfios, veieu com passen els garfios per aquí, i si obro, poder encara ho veureu més bé. I si obro d'aquest cantó d'aquí, inclús veureu l'obturador. Com passa l'obturador, veieu? Ara ha obert l'obturador, ara l'obturador està obert, els garfios se'n van amunt a buscar un fotograma. Ara entraran en dintre, entraran cap aquí, veieu? Ara han entrat els garfios, l'obturador tancat, ara no veiem res, no veiem la part de darrere. Es tira la pel·lícula avall, perquè no la veiem el desplaçament, i els garfios se n'en tornen enrere. Mentrestant se'ns obre l'obturador, i llavors es permet veure el fotograma aturat, durant una dècima de segon aproximadament, tornen a pujar amunt, tornen a sortir els garfios, i va fent aquesta funció. Per col·locar la màquina de manera que estigués preparada per projecció, no solament se li posava la forquilla, sinó que se li canviava l'objectiu. Aquest és l'objectiu de presa de vistes, que es desenroscava i s'hi enroscava aquest. Lògicament, aquest és més llarg que no pas el de presa de vistes. Veieu? Ara està la màquina preparada exactament per projectar.